Com bé saben, estem a disposició, estem a punt de portar, d'aprovar els comptes de l'any 24 a govern en qualsevol moment. Fa molt temps que hi treballem, són molts mesos de treball. Crec que hem estat respectuosos i estem sent respectuosos amb els tempos de les diferents formacions polítiques amb qui tenim obert el diàleg. El govern compleix amb els seus compromisos. Ho podrà veure, agafem un termini dels darrers 5 anys, per exemple, un grau de compliment en l'execució pressupostària per sobre del 95%, no cal que recordin aquesta cambra l'execució per part de l'Estat d'inversions a Catalunya, que se situa en el 60% de mitjana. Per tant, reitero, el govern compleix sistemàticament l'execució pressupostària per sobre d'un 95% de mitjana.